You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees, and now that I'm without your kisses. Bueno, molt bona vesprada, estem en Pierre Oriola, ara li toca passar revista, com diu la nostra companya Rocío, a tu, i bueno, volíem començar el teu moment que arribares a estimar a la Fonteta i que la Fonteta t'estimara, aquesta Copa del Rei, en la que promediares uns números fantàstics i que un poquet te descobrires, no?, davant del públic i davant de la família taronja. Sí, a sobre va ser la meva primera Copa, que ho fèiem encara més especial, disputar un torneig com és la Copa, que mai havia disputat, amb totes les aficions, no?, totes juntes, amb tots els equips concentrats en 4 dies, no?, només de bàsquet. I bueno, molt content, la veritat, per el rendiment tant de l'equip com individualment meu, i a sobre doncs, que l'afició també m'ho agraís, no?, amb el seu apoyo, amb el seu carinyo, en fi, com ho fa des de que va començar la temporada. Sobretot és més fàcil aconseguir aquests números si tens el suport d'un míster com Pedro Martínez, que no sé si te'n recordaràs d'aquesta roda de premsa, no sé si la vegeres, no sé si l'escoltares, vaig ir així, davant de tots, dient que eres l'ànima de l'equip, que corres amunt, avall, que tens una voluntat que és difícil de tindre i que tant de bo sigueres com la grip i a contagiares a l'equip. Ejemplo para todos de lo que es querer correr, ¿no? Pero querer correr, yo creo que con Pierre, a mí lo que me gusta es que él corre siempre, todas las veces que puede. Entonces es ejemplar, ¿no? Y entonces muy contento con eso y ojalá que pase como con la gripe, ¿no?, que es contagiosa, ¿no? Pues, y que eso pues cada vez tengamos más jugadores que sean capaces de jugar con esa mentalidad, de correr siempre, de dar tu máximo siempre. O aconseguixes, perquè a partir d'aquest partit l'equip dona la cara, l'equip trau la força que tens tu, que ho contagies un poquet, i bueno, ha sigut un poquet el revulsió en aquesta època de l'equip. Bueno, no vaig veure aquella roda de premsa, la veritat, ni la vaig escoltar. Sí que crec que no sé si m'ho va dir el meu agent o de més. Algun company, no? Sí, m'ho va comunicar, però no soc ni veure els diaris, ni rodes de premsa, ni res, vull dir, amb això m'estenc, no? Però bueno, sí que és veritat que el que diu, sí que em va agradar molt, no? Penso que li agraeixo les seves paraules i espero que servís, no?, també al meu caràcter, no?, a la meva sempre predisposició per donar el 100% a la pista, doncs que això pugui contagiar l'equip, no? I ràpidament te guanyares la calor, l'estima d'aquesta família, de la família taronja, i bueno, ja eres un més, inclús ja Oriola tens la teua pròpia cançó, no sé, la rebuda, la veritat que ha sigut espectacular, no? Te sents estimat a València. Molt, ja, com t'he dit, des de ja la presentació, no? Jo penso que la gent m'ha agafat un carinyo especial, i jo amb ells també, la veritat, crec que valoren el meu treball i que això sempre és molt important i que a un jugador li agrada, no? Que al final facis més punts o menys, que al final el teu treball estigui recompensat i reconegut, i jo penso que és així, no? A ells els agrada, a mi també m'agrada que a ells els agradi, no?, el meu treball, i penso que és una fusió molt bona, tant per ells com per mi. Bueno, i començares quant a bàsquet professional, començares en la temporada 2008-2009 en Lleida. Qui va ser la persona que va dir, xaval, tu vals i vas arribar lluny i jo vaig apostar per tu? Qui va ser aquesta persona o una d'aquestes persones que va apostar per tu? Imagina que més d'una per arribar fins ací. No sé si tens alguna anècdota en ella o algun record. Pues jo recordo aquell estiu abans que jo estava jugant a Tàrrega, al meu poble, i em va trucar el que era llavors el meu entrenador. Em va dir que el Pus Pujol, que ara ja no existeix, l'equip de Lleida, doncs volia fitxar-me. Evidentment jo en aquell moment només pensava en passar-m'ho bé, no pensava ni molt menys en ser professional ni res de tot això. Però va ser una oportunitat que crec que vaig aprofitar molt bé. El meu entrenador, Josep Maria Torres, va ser la persona que em va ajudar a donar aquest pas, i l'Edu Torres, que en aquell moment era l'entrenador del primer equip, em va donar l'oportunitat de poder debutar a l'Eport, en aquells moments molt bona i molt potenta, crec que contra el Vic. I en quant ara també, per parlar d'aficions, m'ha comentat la meva companya Rocío que t'agrada molt aquests directes d'Instagram,
Te quedes en això o en els YouTubes que te van fer Guille, companyia de la família València Bàsquet, i se te allibera el teu seient, que ho faràs molt bé? No sé en qui te quedes, no sé què prefereixes, Instagram o un compte de YouTube? Un poc youtuber. Instagram és una mica més directe, no? Al ser un directe, doncs, no pots improvisar. És la màgia del moment. És directament, no? En canvi, amb el YouTube sí que pots improvisar, pots una miqueta, no? Ensejar, no? Les coses, així que no, amb les dues em quedo, la veritat. En alguns moments, quan estem en concentracions i demés, ens agrada pues, connectar el directe a Instagram amb el Sam, que és el meu company d'habitació, i ensenyar una mica els desastres, no? D'en ell, que té com a habitació, i jo tot a l'ordre i tot bonic, no? I després al YouTube pues, a mi sempre m'agrada aquest món de la faràndula, el món del teatre, el món del cine, m'agrada molt i sempre que puc doncs sempre estic disposat a fer aquestes coses. I ja, bueno, per a finalitzar, este any les falles han coincidit en l'Eurocup, en els quarts, en les semis. T'has pogut organitzar per a veure alguna de les festes? Les coneixies, no les coneixies? Conta'ns un poc la teua primera experiència a València en les falles. Doncs no les coneixia a través de la televisió, però evidentment no té res a veure, no? A la televisió no es pot percebre el que són, no? He pogut anar a 4 mascletes i la veritat que va ser una passada. Vull dir, jo no soc molt de petardos, però ja vull dir, s'ha de veure, no? És a dir, no, jo no hi entenia, és a dir, tota la gent em deia ara, doncs mira, això tu escolta bé, tot el ritme que porta, al principi doncs, va mica en mica, però al final ja acaba i és un espectacle brutal. No? I després sí que vaig poder aprofitar, quan va haver la plantada, vaig poder aprofitar per veure algunes falles, no? Que encara s'estaven pintant, encara s'estaven muntant, i vaig poder entrar en una d'elles, crec que ha sigut la segona de la categoria especial, no? O com es digui. Doncs la que ha quedat segona la vaig poder visitar per dintre, la vaig poder veure mentre l'estaven muntant, perquè una aficionada aquí del València Bàsquet em va donar l'oportunitat de poder-la visitar i va ser molt xulo i també vaig veure un casal, no? On tota la gent doncs, està allà. Vamos, estàs encantat. Sí, no, va ser una experiència molt xula i m'hagués agradat veure també com les cremaven, no? Al final, perquè també penso que és un moment màgic també, i no ho vaig poder disfrutar perquè crec que tornàvem de, no sé si de Tenerife o... De Jerusalem o... Sí, el viatge aquest que no va per València, que anàreu a Jerusalem... És més, vaig veure des de l'avió, quan estàvem arribant, estaven cremant la de l'Ajuntament. Allò que semblava un coet, no sé què semblava, però sí. Doncs això és tot, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per parlar amb nosaltres, i bueno, t'hem portat un regal, que no sé si ho has vist. Sí, ho he vist abans, sí. Esperem que t'agradi, s'ha vingut al club Territori Granja. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. But I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until